Compartir i fer m'agrades a publicacions relacionades amb el moviment independentista del RIF al nord del Marroc durant el 2018 li ha comportat dos anys de presó i una multa de 10.000 dirhams, l'equivalent a 1.000 euros, a Zouahir Ainaïssa, veí de Montesquiu. L'estiu passat, quan anava de vacances amb la seva dona i les seves dues filles, que ara tenen 3 i 5 anys, el van detenir només arribar al port de Nador. L'acusaven d'instigació per mitjans electrònics a injúries a la bandera marroquí i als símbols del regne la meva parella el que feia només era entrar, informar-se'n i en feia difusió i compartir. Ja està, però mai he arribat a, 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 comentar ni a fer publicacions directes ni a fer fotos. Considerant doncs, que una persona eh, pugui fer un, un, compartir una pàgina web informant sobre la repressió del RIF doncs, ja atenta contra la seva seguretat nacional. La llibertat d'expressió hauria d'estar completament emparada, ja no només a nivell europeu, sinó que això està emparat a nivell de ONU, a nivell internacional, amb tots els convenis inclús que ha signat el Marroc, i amb ells s'hauria d'haver respectat. Des de fa 14 mesos, la comunicació entre la Fatima i les seves dues filles amb el seu pare és molt limitada. No els permeten la comunicació telefònica fora del Marroc i l'home només pot parlar amb un dels seus germans. Els n'hi van anar totes tres i al maig la dona sola, amb el que comporta anar fins a l'aeroport, arribar a Nador i fer un altre viatge de 6 hores fins a Casablanca. Tot plegat per parlar 15 minuts en una sala comuna. Ho veig una mica injust perquè, clar, realment eh, som nosaltres els que volem saber de la situació i ell també de nosaltres, no? I que sàpiga la vida a dia a dia de, de les seves filles. Perquè elles també cada dia em pregunten que quan vindrà el papa, què, què fa, que... bueno, eh, clar, jo li dic que està treballant, però l'espera se'ls està fent llarg. Des del febrer la família ha demanat el trasllat a l'estat espanyol, però encara no s'ha resolt allargant el patiment familiar i donant senyals d'una possible denegació. Ell, tot i tenir nacionalitat espanyola, és nascut al Marroc i, i el que ens temem, i això ha passat altres vegades, és que tot i que tenir nacionalitat de tercers països, el Marroc considera que aquella persona, com que és nascuda allà, continua eh, sent nacional i que, per tant, no se li apliquen els protocols i els convenis de, de trasllat. La família, veïns de Montesquiu, implicats i compromesos amb la vida social i cultural del poble, també ha rebut el suport de l'Ajuntament, que va aprovar una moció per unanimitat reclamant l'alliberament de Joaquir Ainaïssa. La Fatima espera que la situació que estan vivint i que no s'esperaven es pugui resoldre abans que passin els dos anys de condemna. Si ens haguessin facilitat una mica la comunicació per telèfon i que les nostres nenes sentin el seu pare i, i ell també senti les seves filles, doncs ja ens sentiríem més pròxims, més al costat. Seguim esperant. Jo crec que l'espera és, és la que ens fa també sentir més desesperació.